Arnau Rius, què tal? Com estàs? Bona nit. Bona nit, Sergi. Què tal? Estàs dormit ja? Com estàs? No, home, no. Estic No? aquí a tope. Molt bé. Veig que estàs a casa, has tornat a les teves merescudes vacances a Sevilla. Sí. El plano és Sí. l'habitual, eh? El plano arquitectònic és l'habitual. Tu estàs darrere ja Sí, aquesta sí. làmpara tan xula, eh? Tu em Sí. podries parlar ara de l'arquitectura d'aquest plano, molt ben ubicat, la planta a la dreta, camisa no verda, que això... Bé, bé, estàs bé? Ha anat bé aquest descans? Doncs sí, ha anat molt bé. Per allà baix sempre jo m'ho passo molt bé i estic a part amb la família, que la meva mare és d'allà, sevillana. No, no has Llavors, pillat doncs, bueno. l'accent, no l'has pillat una mica, eh? No, no, no. Jo No? sóc d'aquí. El meu pare és de Lleida, llavors, bueno, doncs és un mix així. Sí. Però molt bé, la Estupendo. veritat és que molt bé. La Fer una veritat és que pausa molt és bé. fantàstic. I Què ens tant. expliques avui? Què ens portes, Arnau? Amb ganes de veure coses que ens cridin l'atenció i estic segur que així serà. Doncs mira, avui, com ha sigut Setmana Santa, vaig pensar de portar edificis religiosos, Ole. però amb intervencions contemporànies per fer-li un canvi d'ús. Ui, Val? O ui, sigui, ui. són esglésies de tota la vida, Sí. però que s'han reconvertit en altres projectes, en altres, bueno, o en cases o en centres culturals, És a amb dir, petites intervencions. sí. És a dir, que al principi, per exemple, aquesta primera fotografia que veiem, a l'esquerra hi ha una església abans i després com és l'església ara? Exacte. Hola. Sí, això és bueno, és una església a Vizcaya, a prop de Bilbao, Sí. que bueno, és propietat privada, és d'un dissenyador i s'ha fet una casa dins d'aquesta església. Però, a veure una I cosa, sí. un pot comprar una església o això com va, Arnau, que no domino gaire. Bueno, sí, sí que es pot, hi ha moltes en venda. Si entres a les pàgines aquestes que tots sabem de venda bueno, i de compra, Sí. hi ha cases, monestirs, convents en venda. I a part, bueno, si està dins d'una propietat d'algú, doncs sí que la poden vendre o la poden... Vull dir que sí. Clar, el que veiem ara és una església pràcticament en desús, la fotografia de l'esquerra, una església pràcticament destrossada, no? Sí. Sí, sí, Això, sí. bueno, sense teulada, sense coberta, llavors Sí, la sí, van sí. comprar i es Sí, van sí. fer l'habitatge, no?, amb el programa funcional d'un habitatge, Sí. amb l'absis, com es veu a la foto de la dreta, que és la cuina, no?, Ah, aprofitant aquest espai així més lo del final és la Sí, cuina. Onda. l'han aprofitat com a cuina perquè és l'espai més baixet, és un espai més recollit, llavors posen Sí. la cuina i també fa una mica el paral·lelisme amb l'altar, no? Acostumen a posar les illes en aquest tipus de reformes com si Sí. fos la illa aquesta típica, no?, de la cuina, de l'aigua, del foc, tot això, doncs ho posen com si fos una representació de l'altar. Llavors, bueno, és una curiositat, no? I això que és tot pedra, o quin material és? Això sí, és pedra. Sí. Aquesta església és del Renaixement, aquesta és del segle XVI, Què dius? 1600 i pico. Uf. Llavors, clar, és això, no?, que llavors fas una intervenció contemporània, llavors hi ha aquests dos mons, no?, del passat, del present, amb materials nous, però que alhora estàs conservant els frescos de les parets, o els materials, les ferides, no?, que ha tingut de tot el pas del temps. Clar. I, bueno, és una mica això, no? I ara, aquí això és una secció, és un perfil, Sí. amb una mica l'explicació d'aquest doble espai, d'aquesta cuina, no?, que està a la dreta, com es veu, en aquesta part més baixeta, Ah, sí. i les escales que pugen a un altell, després el campanar, que té uns llits pels convidats, la coberta de fusta, que és nova, no?, perquè ja hem vist que estava esfonsada, no? Llavors, bueno, és aquest paral·lelisme, no?, aquests dos temps que conviuen alhora. Clar. No? És Home, interessant. ha de molar, dir, escolta, et dono la targeta, visca una església, el que era una església. Té el seu punt romàntic i una mica sorprenent. Hosti, que s'ha ido a vivir a una Sí. església que l'ha reformat, com a mínim hi ha una mena de curiositat. A veure, què? Igual ha hagut de Aquesta respectar. t'agrada més, no, Sí, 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 Sergi? sí. Aquesta t'agrada més que la que et vaig ensenyar de Varsovia, suposo. Sí, La sí, fineta, sí, aquesta. sí. No, i fins i tot La m'agrada fineta. més que aquella casa que tenia una amplada de 75 centímetres on Sí, havies de menjar aquesta, espàrrecs aquesta. de forma vertical perquè si Ah, no, aquesta és la que et deia. T'he no buscat una cabia. més ampla i més senyorial. Sí. Sí. Segona banda. Ah, aquestes... Ole, però aquestes que acabem de veure també? No, aquesta és una altra. És la mateixa. És la És la mateixa. mateixa, sí, però són dues vistes perquè veieu una mica l'espai interior. Per una Vale. banda, la cuina, no?, Sí, sí, que sí. està a l'absis, Sí, amb la oye. coberta de fusta a dalt de tot.
i a l'altra, mirant cap a l'altra banda, amb un altell, que és la zona de dormitori, estudi, Clar, i clar. aquestes escales de fusta, i com doncs, hi ha aquesta simbiosi, no?, entre l'antic i lo nou, No han i posat té barana, no? el... No han posat barana, no? Veig, o No, potser... pel que ve... No, no, Aquí, no. clar, jo no vull Has ser d'anar rematar la malpensat, que ho paret. sóc habitualment una miqueta, clar, segons com vagi el sopar, si hi ha més de dues ampolles de vi i pujar aquesta escala sense barana, igual pot acabar... Correcte. T'has d'agafar la paret, sí. Sí. Sí, sí, Però sí. està bé, Sí, sí. aquest espai està superbé. Això necessitarà, entenc, molts diners per escalfar tot això, no? Perquè és un únic espai. Aquesta és una altra. Sí. Bueno, hi ha aquests espais més tancats, més privats, més íntims, com els banys, no? Sí, Els banys clar. o el dormitori, Sí. però és veritat que un espai tan gran, tan doble espai, sí que segurament que necessita bastanta potència, no? Sí. Clar, això són Correcte. diners. Sí, Diners. és la primera cosa o una de les primeres coses que et fixes a l'hora de muntar un edifici, de dissenyar un edifici. Com se Sí, repartirà és l'escalfor. important. Sí, eh? Sí. Sí. És molt important. És important perquè repercuteix en la teva economia, no?, directament. Clar, home, si la casa és molt barata, però després has de pagar 2 milions d'euros al mes a la companyia de gas o de llum per escalfar tot això, Correcte. igual la casa no és tan barata. A Però bueno, vegades et compres barates, sí? estan mal aïllades precisament per estalviar-se el diner de l'aïllament. Llavors també tu trobes que t'entra el fred, has de posar la calefacció més alta. Clar. Vull dir que també té les coses bones i les dolentes, no? Vale. Has de saber, has de mirar una mica en general, no? I Si et aquesta sotmes a compte. exesglésia m'has dit que està a Biscaia, eh? Sí, està a prop de Bilbao i és una casa particular d'un dissenyador que, bueno, té aquesta particularitat, no? Molt bé, molt bé. Bueno, hi ha algun element més? Mira, mira, mira. Això és una altra casa ja, eh? Això ja és una altra cosa. Oh. A veure si surt aquí la imatge una mica amb retard. Sí. Vale, això és una altra església Sí. i el que hi ha a l'interior no és una casa, sinó que són oficines. És un despatx d'arquitectura, Anda, anda, però com veieu... com dominen, eh? Mira, el seu despatx d'arquitectura, ara Clar, farem aquí de fet... l'oficina. Toma, toma, perquè Clar, vegis de què l'oficina... som Exacte. capaços de fer, eh? Sí, mira que, saps? Com travesso la teulada i És com surto i veritat. tot això. Però bueno, és una manera de veure que aquest edifici per dins hi està passant alguna cosa, no? I segurament és contemporani, és una estructura més, doncs, modular, que ara ho veurem també. Són unes peces que s'incorporen dins per donar-li una altra funció en aquest espai. I bueno, té aquesta gràcia, no?, que té una finestra, que aquesta peça que és rectangular i entra fins a dins, tens Sí, una sí. visió cap a l'exterior i cap a l'interior de l'església. És una manera de controlar, a veure si ven el client, si no, i veure què hi ha dins també de l'església, no? Está llegando, está llegando. Mira, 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 Està llegando. això és una... Això exactament què és? Bueno, això és l'interior, entenc, no? Sí, això és És... l'interior. Això és Vale. l'interior. Això torna a ser, bueno, similar a lo d'abans, no? Es manté l'estructura Sí. de l'església antiga Sí. i el que es fa és ficar unes capses apilades, que són les oficines, és el despatx d'arquitectura, i el que fa és que sigui un entorn de treball molt dinàmic perquè com està en vertical, hi ha escales i hi ha moviment Clar, sempre, clar, clar. doncs fa que no sigui avorrit, no? És un espai molt, molt, molt xulo I des del meu punt de sobretot, vista i també... clar, no, i sobretot quan tens visites, que és una mena d'exhibició del Exacte. talent que hi ha allà dins. És a dir, mira, Correcte. som taller, som arquitectura, i mira, si hem posat una casa, unes oficines enmig d'una església, de què no serem capaços de fer Exacte. que tu ens puguis T'inspires, demanar? no? És una Sí, marca, sí. diré, mira. És dir, què passa? Sóc aquí, eh? T'inspires, sí. Llavors hi ha aquest recorregut circular. Si us fixeu, les capses aquestes no toquen les parets per un tema de respecte al patrimoni. Llavors Anda. són capses que no toquen. Això s'acostuma a fer per no carregar les parets, perquè a vegades estan en estat ruïnós o Sí. encara que estan consolidades, però Sí. hi ha una espècie de respecte de la part moderna amb la part antiga. I això és una cosa que, bueno, es valora, no? Perquè hi ha casos que deixen molt que desitjar. Clar. I són perillosos. Sí, clar. Algú que pot pensar, ai, mira, han deixat espai perquè corri l'aire. No, no, és un tema de respecte només, eh? Un tema de respecte, sí. I home, si hi ha una finestra, també està bé separar-se perquè aprofitar si hi ha una circulació lateral Clar. que puguis pujar l'escala mentre mires per la finestra. Però s'acostuma a tenir una espècie de separació de respecte amb aquestes construccions. Mira-la. I això és, bueno, un tall enmig de l'entrepà d'aquesta casa que acabem de veure, que veiem directament l'esquelet Exacte. d'aquesta casa, eh? Uala, d'aquesta Sí. exesglésia, d'aquestes oficines, millor dit, eh? Sí, això són les oficines i aquesta peça de dalt rectangular és la que hem vist des del carrer, que la meitat està dins i la meitat està
doncs, a l'exterior, no? I és aquesta, és com des de fora deixar veure que hi ha una part moderna i que està passant coses interessants a dins, que per altra gent potser això li sembla una cosa agressiva contra el patrimoni, que això hi ha casos, eh? I bueno, és respectable també, entenc. Però bueno, són maneres de donar-li un ús. Potser aquesta estava en ruïnes i un promotor privat el que ha fet és estabilitzar-la, és ficar diners perquè altra gent també pugui entrar a aquesta església i fer eventos o esdeveniments Sí, a sí. l'interior, no? Perquè també és una idea, no? Les capses es posen en un cantó Sí. per deixar tot el centre de l'església que tingui una funció més pública, més de barri, i que puguin fer esdeveniments allà a l'interior. Allà es podria fer Llavors, bueno, és directament un... una reunió d'Andorrita, que... Exacte. Mira, veus, veus? Correcte. Ja tenim És, Sònia. és aquesta, sí, és aquesta idea Sí, sí, la que sí. es proposava. I em recorda Sí. una mica això que ens vas mostrar fa 2 setmanes de les cases modulars, de mòduls que es puguin fer Sí. fora, eh? Que dic, calla que jo lo meto, me cago en que jo lo meto. I allà col·locat el mòdul aquest, Sí. amb... És veritat que Ah, crida sí. l'atenció i entenc això que dius de que algú pugui pensar, ostres, s'ha encarregat la iglesia, el matrimoni, però bueno, mentre està a l'església ningú no la vol. Però és Ah, una... ahí está. Clar. Ahí está el tema. Clar, clar. És meter-se en un jardí, eh? Parlar d'això, perquè són ja temes que, bueno, que també respecto i que Bueno. és important, no? També el patrimoni respectar-lo. Però, bueno, en un cas que estava en ruïnes, el sostre, la coberta estava trencada, no, no hi Mira, havia, mira, llavors mira, l'han mira. fet nova i han aprofitat per atrevessar-ho. Vull dir que tampoc és tan greu, no? Des del meu punt de vista. I aquí veiem una part de I una altra l'interior. imatge. Hòstia, Sí. clar, clar, clar. És que allà res... Aquí tornem a veure, Sí. a l'esquerra, la cuina, Sí. com aquest office que té el... que té aquestes oficines, Sí, aquest sí. espai per dinar o el que sigui, i també per, si hi ha un esdeveniment, que puguin aprofitar aquesta cuina sota l'absis Sí. i amb uns mobles en forma de creu, vull dir que hi ha un tema aquí d'iconografia també cristiana en aquest cas. I gregoriano de Però... fons, no? I cantos gregorianos de Sí, fons, ja, ui, això per... ja seria... Segurament ho tenen de fons, segur. Sí. Sí, Bueno, sí, qui sí. sap si per trencar, perquè al final poses qualsevol tipus, posa aquí a Bob Marley i dius, ai, sí, m'agrada que trenqui el porro de Bob Marley amb la cerimònia, amb la seriositat d'aquest edifici. Bueno, si trenca està bé i si continua també està bé. Una tercera vivenda, un tercer habitatge que ve... Primer, a on està això? A on ho situem? Vale, aquí hem saltat a un convent que és de Sant Pedor, Ah. al costat de Manresa. Sant Pedor és Pep Guardiola, sempre. Sant Pedor Ah, és Pep exacte. Guardiola, sí. Sí, d'aquest poble. Sí. Correcte. Doncs això, mira, és una altra església. Era un convent molt més gran, però el van enderrocar el 2000, l'any 2000. Llavors es va quedar l'església Sí. i tornava a tenir doncs, aquest problema que moltes institucions públiques no tenen diners suficients per tenir tot en peu. Això s'entén, no? Sí. El que passa és que, bueno, aquesta intervenció, en aquest cas sí que és per fer un centre cultural i per fer un auditori. Llavors, Molt el bé. que s'ha fet és, a partir de peces més contemporànies, amb materials actuals, Sí. doncs intervenir-ho per fer un espai que estava en ruïnes, fer-ho un espai públic per la ciutadania, no? I això, d'alguna manera, ajuda a la societat a poder participar de poder veure una església per dins, també, no? En aquest cas. Clar, Que entenc estava en mal estat. s'han de fer molts estudis, Arnau, abans de començar a tocar una pedra de l'edifici, no només per permisos, sinó pel fet que calla, calla, que s'està venint abajo. No ho sé, eh? Sí, sí, sí. Sí? Sí, sí. Sí, clar, això és un tema d'estudi profundo. Perquè recordem Sí, que, sí. per exemple, això que ens estàs mostrant, de totxo a totxo, hi ha alguna mena de ciment pel temps on es va construir o directament anava un totxo al costat d'un altre totxo i a sobre un altre totxo? Bueno, en aquest cas, no sé quin és el sistema constructiu, però antigament hi havia les seves pastes humides també per enganxar, a no ser que fos pedra seca, que en aquest cas no crec que sigui. Vale. Estàvem mirant aquest edifici de Sant Pedor, que ha estat... Es posava, bueno, era calç, o eren temes pastes d'aquest estil, no? Però, bueno, Sí. depèn l'església, no? En aquest cas, bueno, aquí es veu a l'esquerra com està trencada I les tant, bòvedes, i tant, i si tant. us fixeu a l'esquerra, Sí. però era part de la intervenció del projecte, Sí. que ara veurem una altra imatge, aquestes esquerdes, saps, aquestes cicatrius, no? Com ha dit abans Ole. la Noemí, que estava veient el programa, que Sí. per aquestes esquerdes és per on entra la llum, no? Sí, sí, Potser sí, ja a sí. nivell personal, però Sí, bueno, a sí, sí, nivell sí. d'edifici també es pot aplicar. Que bo. Doncs s'ha aprofitat per ficar un lluernari, veieu la imatge aquesta de baix allargada, Sí. és una vista mirant cap al sostre,
Llavors, a la dreta, que és l'absis, tota la bòveda que està enderrocada, que s'ha caigut, esponsada, Sí. s'ha ficat un lluernari per aprofitar tota aquesta alçada i és la imatge de dalt a la dreta, més moderna. Veieu aquesta espècie de quadrat? Sí, Tot sí, això és una sí. entrada de llum que Sí, entra sí, sí. directament on estava l'altar antigament i que li dona aquesta majestuositat, no? És una, veus aquesta església molt més alta, amb unes entrades modernes i aprofitant els forats que, de les ferides aquestes que ha tingut del pas del temps. I, bueno, una mica això, no? I aquest accés a dalt a l'esquerra. M'agrada que facis ús de la paraula ferides en lloc Sí, i de cicatrius, cicatrius. pedrades, forats. Oh, coño, aquí això, mira, ferides reconvertides. Està molt bé, està molt bé. Sí, I això ho tenim a sí, Sant sí. Pedor. Això és el mateix o és un Sí. altre indret? Estem veient Aviam. això. Això és un, això ja és una església És d'un un altre poble, de Corbera d'Ebre. Corbera d'Ebre. Ah. Sí. Aquesta és, bueno, ja sabeu que va el casc antic, el vell, va estar per la Guerra Civil, la batalla de l'Ebre va quedar tot, bueno, fatal i l'església no es va salvar tampoc. Llavors, es va salvar l'estructura, però no la coberta, per exemple, no? La teulada es va caure, bueno, Sí. estava en bastant mal estat, no es podia accedir. Llavors, amb una intervenció bastant sutil, que està bastant, amb bastanta sensibilitat, Sí. es va fer una coberta no de vidre, perquè sembla vidre, però no és vidre, és com un polímer termoplàstic, és com una... un altre material, però que és superfort, de sol, d'aigua, de corrosió, és bastant resistent. Sí. Llavors, aquí el que s'ha guanyat aquest poble és que tenia un espai polivalent on pogués fer exposicions, on pogués fer que la gent que abans no podia entrar pugui entrar, no? La gent gran que, doncs, que hi hagi una reconciliació amb el seu passat, no? Que tinguin un espai on poder anar, on jugaven de petits, potser, o on anaven a Sí, missa. sí, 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 sí. I bueno, és una mica això, no? Amb aquestes estructures metàl·liques que van subjectant aquests polímers, dona una sensació de ruïna, però que està protegida, no? A l'interior, quan entres, que ara veurem una imatge... Bueno, és que l'interior que ens indica, si estem veient ara, Sí. és espectacular la quantitat de llum que entra i reconvertida aquest Sí, indret, sí, aquest sí. lloc, és guapíssim. Llavors, aquí també el paviment, en comptes de posar-ho de pell, o sigui, de paviment dur i com estaria abans, doncs es posa una làmina de sorra, de terra, per fer el contrast aquest amb el cel, no? Perquè tu estàs allà dins i Sí, sí, pots sí. tocar la terra, però pots veure el cel perfectament. O sigui, hi ha una connexió també espiritual, no?, diguéssim, dins d'aquest espai. Llavors, bueno, és interessant. Em sembla una intervenció molt ben feta, molt respectuosa també amb el patrimoni i que alhora estàs guanyant un espai habitable i molt interessant també. Clar, quan També podríem visit. amb Andorrita mateix, amb la Sònia, amb el Borja, podríem anar també aquí sota, que s'estaria de luxe Bueno, també. i això és piscinàrium, això què és exactament? Aquesta piscina. Aquesta, sí, això és un altre cas, no?, diferent. En Sí. aquest cas és un gimnàs de Londres, que és una, també aprofita l'estructura d'una església. Joder. I, bueno, això és la piscina, però, per exemple, el confessionari és una sauna. Vull dir, aquí han jugat també una mica amb el símbol de les peces que hi ha dins l'església. Sí. Però, bueno, és Sí. interessant, no? És relaxant. Ja veient aquesta imatge, ja dic, Home. m'agradaria anar d'aquí, no? Home, bueno, I, doncs, la sí, portada, mira, per sobre, mira, és mira. impactant, no?, és aquestes piscines Passa. aquí dins. Aquí es Sí, nota que sí. dediquen temps i diners a la cultura, eh? Sí, Bo, sí. bueno, ja reconvertí espais que estaven una mica, no sé si cascats o en Sí. desús de la Segona Guerra Mundial, però mare meva, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Sí. Són d'aquells edificis que quan entres dius, hòstia, Sí, perdó, sí. ja són pràcticament les 12, que dius, ah, collons, i I tots aquests dos, els, bueno, aquests dos sí. que han sortit són una església que està reconvertida en un skate park i, Sí. que és, i a nivell d'una connexió entre l'arquitectura i l'art urbà, perquè també hi ha pintures d'artistes reconeguts. Sí. I aquest últim cas és la volia portar perquè és un tema també de respecte al patrimoni, en part, no?, pel tema de la construcció, que és un Zara a Salamanca, Ole. que és com un promotor privat també que el que fa és consolidar una estructura que estava en ruïnes i, d'alguna manera, atrau els clients en aquest espai. Abans d'anar al Zara de Salamanca, que ja ho visitarem algun dia, ja ens veurem la setmana que ve a l'Hotel Roc Blanc, crec, a una nova sessió d'Andorrita, amb la qual espero parlar abans amb Sònia i Borja, que ens diguin novetats d'aquestes sessions. Molt Arnau Rius, com sempre, chapeau, extraordinari, moltíssimes gràcies, bona nit. gràcies a vosaltres. Bona nit. Adéu, bona nit. Família, aquí Adéu, s'acaba la bona nit. vida, bueno, aquí s'acaba la vida de dijous, però la vida continua quan? Oh, sí, continua. Continua demà.